Pep Melendres ha dedicat una gran part de la seva vida a l'ensenyament i la promoció dels escacs. Va començar a aprendre a jugar de molt petit, a l'Escola del Mar. A començaments dels anys 80 va decidir dedicar-se en cos i ànima a l'ensenyament dels escacs a les escoles, tant en horari lectiu com en extraescolar. Es va convertir, i encara ho és, en un professional de l'ensenyament dels escacs. Al llarg dels anys ha participat en diverses campanyes d'ensenyament dels escacs, tant de la Generalitat com de l'Ajuntament de Barcelona i altres municipis de Catalunya. Però on en Pep s'ha mostrat més emprenedor i on més ha destacat és en el treball per la igualtat de nens i nenes en l'esport dels escacs. Per aquest motiu va fundar un club de referència dintre de la Federació Catalana d'Escacs, que és el Club d'Escacs P1 i P.O., del barri d'Horta de Barcelona. En aquest club no només s'han promocionat els escacs des de la base, igualant nens i nenes, sinó que ha arribat a la màxima categoria dels escacs catalans tenint com a base el planter del club. El Pep ha estat ponent i promotor de les jornades patrocinades per la Generalitat de Catalunya d'escacs i dones. Més de 25 anys com a directiu, monitor i erudit en tots aquells temes relacionats amb l'ensenyament dels escacs l'avalen com una figura destacada dintre del nostre món.